Però bé, anem a arrencar el programa d'avui, interessant com sempre, i arrencarem en una entrevista perquè dins dels quaderns de Prehistòria i Arqueologia de Castelló hi ha un apartat en el que es parla de la Serra de Godall, Serra de la Pietat d'Ulldecona, al Montsià, noves descobertes, i anem a parlar amb Paco La Vega, d'Escultur, Serveis Culturals i Turístics, i un dels realitzadors d'aquest treball d'investigació. Bon dia, Paco, i benvingut a la nostra gent. Bon dia, gràcies per convidar-me. Bueno, abans d'arrencar directament el que és l'entrevista, fem-nos 5 cèntims d'aquest treball, d'aquesta investigació. Sí, mira, és fàcil. Dins de lo que és l'empresa de serveis culturals i turisme, dins de lo que és aquests serveis culturals, és a dir, entre el que és la meva feina, que és com a gestió de patrimoni arqueològic. En aquest cas, jo treballo, és a dir, en un equip de gent que treballem no només aquí en aquesta zona d'aquí, sinó que en altres zones sobre el que és estudis i àmbits arqueològics, jaciments arqueològics i tal. I en aquest cas l'equip està format per la Margarida Genera, doctora en prehistòria i que va ser la primera cap dels serveis territorials d'arqueologia a les Terres de l'Ebre. Després també està Maria Garcia, doctorant també en arqueologia, i jo com a gestor de patrimoni arqueològic. En aquest cas, moltes vegades fem aquests treballs i ens va plantejar aquest treball ja que com a un homenatge a dues persones que han treballat molt per el que seria per la serra, no només per la serra de l'Ermita, sobretot sobre els pintors rupestres, sinó per tot el que és el Montsià, sobretot sobre el patrimoni arqueològic, que han estat els germans Romeu, que malauradament ja ens han deixat i que en aquest cas vam recuperar una mica el que és el filell d'ells quan van començar a investigar, a l'any 75, quan se van començar a trobar totes aquestes pintures, i hem anat fent un recull de tots els nous treballs que s'han anat fent i a la vegada hem engegat noves investigacions que ja hem comunicat el que és el Departament d'Arqueologia i que algunes d'aquestes ja s'han començat a posar en marxa, de noves descobertes que seguint les petjades d'ells, en aquest cas hem anat descobrint el que és tant als abrics de l'Ermita de la Pietat com a altres indrets del costat com pugui ser la Cova Santa Magdalena. El que és també curiós i que també s'ha d'agrair que aquests treballs entren dins dels quaderns de prehistòria i arqueologia de Castelló. Sí, a veure, tenim que tindre en compte una cosa. Una vegada més, Paco, el Sénia no és frontera. A veure, el Sénia se va posar com a frontera, ja el va posar, i com aquell que diu, el va instaurar Jaume I el Conqueridor, fins que no va conquerir València per limitar el que eren els territoris. I així se va quedar. I així se va quedar per dividir el que era el Principat de Catalunya i Reina de València. En aquest cas, com passa a tots els llocs, les fronteres físiques mai són fronteres per a la cultura ni per a la gent. Nosaltres, és a dir, el que és per part de les pintures rupestres, és a dir, el que és l'art llevantí que nosaltres tenim, el que és a la serra de l'Ermita, és del mateix estil que trobem a la Pobla de Benifassà, a la Cova dels Rosegadors, o que podem trobar a Tírig. Per tant, és a dir, en aquell moment aquestes fronteres no existien, molts d'aquests pintors que van passar per la serra de l'Ermita igual van passar per la Valltorta o van passar per Rosegadors. Per tant, ja n'hi havia aquest nucli, hi havia aquesta unió de la gent que anava voltant i anava traient els recursos per a poder viure del nostre territori. Anem a parlar de tots aquests vestigis prehistòrics de la Serra de Godall, que això és portable a qualsevol del tot el que estan dient, la Valltorta és portable. Anem a parlar d'aquests assentaments. On hi havia assentaments aquí a la Serra de Godall? Bé, la Serra de Godall, és a dir, cau molt bé el que és el logotip que té Turisme d'Ulldecona, el que és el passeig per la història, realment. La Serra de Godall començarem en el que és la prehistòria, és a dir, tenim el que són evidències a l'abric número 4 d'una presència que podríem anar a el que és el paleolític, que és una presència d'hàbitat. Després tindrem el que seran aquestes pintures llevantines que ens anirem entre una època paleolític i neolític i després ja començarem el que són tot l'art esquemàtic. Aquest art esquemàtic que ja ens vindrà més cap aquí i arribarem al que són ja les edats dels metalls,
poden arribar fins i tot el que és l'edat de ferro. I després, dins del mateix conjunt, ens trobarem el que són restes medievals. A part de que en altres llocs propers d'allí ens podem trobar el que són poblats ibèrics, necròpolis ibèriques, alguna resta que a falta d'estudi confirmar més bé pot ser tant romana com visigòtica, és a dir, són llocs que encara no han estat, és a dir, estan trobats, però no, és a dir, encara no s'ha desenvolupat el que és la seva investigació, com a altres llocs hi ha, per exemple, el que serien andalusís. Per tant, això és el que ens indica, és a dir, en un principi, fins aquest any passat, a mitjans de l'any passat, el que era la Serra de l'Ermita estava delimitada el que era el Parc Arqueològic de les Pintures Rupestres. Ara ja tant pel govern de la Generalitat com pel govern d'Espanya ha estat decretat el que és un espai quasi bé que arriba fins a bé a Godall i quasi bé a Freginals, perquè recordem que Freginals també té pintures rupestres, és a dir, dins de la mateixa serra, és a dir, tot un àmbit en què és un espai arqueològic a protegir. Perquè aquí a la nostra gent, al Canal 56, hem parlat alguna vegada de la Moleta del Remei, hem parlat del Puig de la Nau, però també tenim jaciments ibèrics, però no estan poder ni tan estudiats ni tan preparats. Què tenim? Perquè a la Ferradura també hi ha coses. Sí. Bé, el que és a el castell mateix d'Ulldecona, què passa tot això? No, el que passa és que, per exemple, el que és a Ulldecona, el que són estos jaciments no s'han investigat a fons. És a dir, per exemple, l'únic que s'ha investigat a fons, les primeres excavacions que es van fer, van ser sobre els anys 65, el Maluquer, el que era a la Ferradura, els Castellets, que és el que després és un poblat, un assentament en què controla el pas, és a dir, el pas de mar cap a terra. I en aquest cas aquí ha sigut una evidència molt important el que s'està treballant, és a dir, tant el que és la Universitat d'aquí de València com la de Barcelona, que estan treballant en aquests dos àmbits, com en el Puig de la Nau, com aquí en el Puiget de Vinaròs, o aquí a l'ermita Sant Sebastià. És a dir, que ens indiquen que una cosa molt novedosa que ha sortit aquest any i que realment se comença a afirmar. Fins ara s'havia cregut que els primers pobladors que ens arriben a les costes, la primera intervenció que tenim aquí, van ser els grecs. En aquest cas ja va ser a partir de l'octubre que va ser el David Garcia de la Universitat de Barcelona, que és el que porta en tota la part de la Moleta, Sant Jaume, que ens diu que possiblement això tindrà que canviar i que els primers assentaments se produeixen 150-100 anys abans i que seran els fenicis. Per tant, la nostra, és a dir, aquesta influència que nosaltres tindrem en els primers poblats, que en un cas podríem dir preibèrics, antes de parlar d'aquestes cultures ibèriques com els ilercabons, ilergets, cossetans, sessetans i tal, ja estarien influenciats o van rebre la influència d'aquests fenicis. Per tant, el que trobem en aquesta zona és que hi ha un assentament en què es desenvolupa una sociabilització. En aquest cas, el que és a la part de Ulldecona, el que tu me preguntes, el que és el castell d'Ulldecona, difícil és que poguéssim arribar a les restes el que són ibèriques i preibèriques, ja que ha estat habitat contínuament. Sí que ens dona peu, i en les poques excavacions que s'han fet, perquè s'han fet alguns controls, sí que ens han donat el que són aquestes evidències d'aquests assentaments. Altres jaciments que hi ha, per exemple, tenen les esquarterades. A les esquarterades només s'ha excavat el que és la necròpolis, en una necròpolis en què han sortit el que són 16 tombes, és a dir, 16 tombes, urnes completament senceres, i dalt tenim el que és el jaciment. Està el jaciment de les esquarterades, que només s'ha excavat pels furtius. Un jaciment que està completament intacte. Més cap atràs, dins el terme de Godall, tenim un altre poblat. Per tant, les Terres de l'Ebre sempre ha estat un lloc on farà poc ha crescut l'interès per investigar el que és el poblament aquí, cosa que sobta molt perquè el riu Ebre ha sigut el camí d'entrada cap a dins de la península, per tant, tenia que haver l'hàbitat i la influència perfecta de totes les gens que van habitar tota aquesta zona d'aquí. Interessant, perquè sí.
Pintures rupestres, Paco. Perquè tothom coneix les pintures rupestres d'Ulldecona, igual que estem en aquest cas de la Serra de l'Ermita, les pintures rupestres. Què hem de dir de les pintures rupestres de la Serra de l'Ermita? Pintures rupestres de la Serra de l'Ermita són unes pintures rupestres que estan declarades des de l'any 98 com a Patrimoni de la Humanitat, com totes les que es van declarar a l'Arc Mediterrani, i que en el projecte que se va fer des d'Ulldecona a l'hora de posar en actiu el que és aquest valor patrimonial de cara a poder-lo ensenyar, se va fer un projecte no tancat sinó obert, el que ens queda obert completament a la investigació. Per tant, seguim investigant, seguim trobant, se segueixen trobant el que són restes i se segueix treballant. Dir que les d'Ulldecona tenen un centre d'interpretació, dels 3 que té el Museu Arqueològic de Catalunya, és a dir, Montblanc, juntament amb Montblanc, Cogul, i està Ulldecona, i per tant allí podem veure el que és una cosa que és molt interessant en aquestes pintures, que és l'abric número 1, és que és un abric que, segons la cronologia que ens han donat, les més antigues anirien a fa 8.500 anys, 8.500 anys, però que van tindre molt de temps anant refent-les, és a dir, i les últimes, com si diguéssim, les que tenim més a cap aquí, les van pintar fa 5.000 anys, és a dir, en un període de 3.000 anys, tots aquests caçadors, recol·lectors que van anar passant per aquesta zona d'aquí van anar completant el que eren aquestes pintures, que serien rituals, que serien un mig de comunicació per a la gent, com podien sobreviure a la zona, i que, clar, com sempre, és a dir, que quan mirem el que és aquesta memòria que ens deixen el nostre avantpassat se converteix en algo màgic, en algo ritual. Per tant, tota aquesta zona de l'ermita, també coneguda per la partida de les ermites, se converteix en un espai sagrat, no només perquè tinguéssim l'ermita de la Pietat, sinó que l'abric número 4 a l'edat medieval va estar fet servir com a ermitori, i després al costat tenim el que és la cova de Santa Magdalena, que esperem pronte començar-li a fer algunes investigacions, perquè també allí, ja des de fa temps, ja els mateixos germans Romeu, en tot l'equip que portaven d'espeleologia del Centre Cultural, van trobar el que era el gravat halteriforme, i que dins n'hi ha més vestigis de vida i que poguéssim ja eixamplar el que és tot aquest parc arqueològic que tenim. Meu fiques, votant perquè pegue el xut, no? Perquè ja que em fiques la cova de Santa Magdalena, diem que a la Serra de l'Ermita està la cova de Santa Magdalena i està la cova de les Bruixes. També importants, però és que a la cova de Santa Magdalena, i recordo en una de les visites que es van fer fa uns anys, i potser fores tu el que portava la visita, que aquella creu que hi ha... Explica'ns aquestes curiositats i aquestes 2 coves desconegudes per a la majoria de gent, coneguda per la gent del territori. Sí, a veure, la cova de Santa Magdalena, és a dir, és una cova que al 1669, és a dir, el que era el Raimundo Pallarès, és la documentació que tenim, possiblement la cosa ja venia d'antes que sigués ermitori. Per les restes que han trobat dins, possiblement ja vingués d'antes, però és a dir, aquesta és la documentació fiable que tenim. És a dir, aquest Raimundo de Pallarès, que era comanador de l'Orde de l'Hospital a Ulldecona, decideix fer-se ermità i fer allí dalt, voler fer el que era un convent, baix l'auspici de l'Orde dels Franciscans, un convent i un hospici. Malauradament, aquest senyor, el 1705, va morir, per tant, tota l'obra que es tenia que fer allà dalt va passar al que seria a Ulldecona, el que se coneixem ara com el que és el convent de les Agustines, i aquella zona va quedar com a ermitori, en aquest cas l'última documentació que nosaltres tenim, que va ser un tal Lluís Urgillès d'Ulldecona, que va quedar-se com a ermitori. Les restes que tenim dins i a vegades el que s'han anat trobant i les notícies que ens han donat, per exemple, tenim la creu halteriforme, el que és el signe halteriforme que està a la columna d'entrada, a la part de detrás tenim gravats, no només gravats medievals i que siguin ja més d'època modernes, sinó que també tenim gravats que també ens recordarien el que són a èpoques posteriors de lo que seria del megalitisme o, per exemple, ja de les primeres èpoques, de les èpoques del ferro. També tenim notícies, encara que no tenim
el que són aquestes restes, hi ha algunes restes que s'han trobat, de que allí en furtius antes havien trobat el que eren enterraments. Per tant, és un lloc on va haver un hàbitat, on hi ha el que és l'empremta de la mà de l'home, en estructures de regulació d'aigua, de bases, d'adequar el que són espais per a poder habitar-los i poder-los fer. I sobre la cova de les Bruixes, la cova de les Bruixes és una cova de pas, és també jaciment arqueològic, se va excavar en el seu temps, en aquest cas, si no recordo malament, va ser sobre els anys 80, i allí, és a dir, ja dic que és una cova de pas on van haver pastors i s'ha pogut trobar des del que és una dent de llet de cavall fins a una conta de colla neolítica, una moneda romana i ceràmica. És a dir, és un lloc on els pastors s'amagaven i anaven fent vida allí mentre anaven en aquest camí de transhumància que es portava cap aquí, cap al Maestrat. Parlaves de la gestió hídrica, de com havien de preparar-se, i normalment sabem que per aquí, per la Serra del Montsià i per la Serra Godall, parlem dels cocós, dels cossis, dels povets. O sigui que ja hi havia, d'alguna manera, una cultura d'aprofitament de l'aigua que 5.000, 8.000 anys després, o quan vulguis, continuem igual, no? Sí, bé, és a dir, això també va sortir en qüestió d'un treball, en aquest cas que l'equip vam presentar, perquè era sobre un treball de mineria i de recursos hídrics i de mineria, el vam presentar a Molina d'Aragó, és a dir, està publicat en un llibre que vam fer en aquestes jornades de mineria que fan allà, i el que trobem és, sobretot a la Serra de Godall. A la Serra de Godall ens trobem el que són aquesta gestió d'aquests recursos hídrics, aquestes canalitzacions fetes en una pedra rascant per poder portar l'aigua cap a una baseta, aquests repicats que trobem que ja poden ser de l'època del ferro, ja perquè els repicats aquests ja ens indica que utilitzen eines de ferro, trobem aquests cossis, que un cossi no és res més que en aquestes zones on quan plou molt surt l'aigua, el que fan aquests pastors, aquesta gent que va per allí, fan aquests recipients excavats a la pedra per a recollir el que és aquesta aigua i que al costat moltes vegades encara trobem en molts que estan molta dificultat per arribar, que estan amagats detrás de la malea, encara te trobes el que és el trosset de ceràmica, el cante de ceràmica que s'havia trencat, aquest tipus de cante ceràmica de traiguera, on utilitzaven per a poder beure ells i poder donar aigua als animals. Per tant, nosaltres el que vam fer va ser aquest estudi de totes aquestes estructures hídriques, les que són més antigues, que ens vindrien parlant des de la prehistòria fins a l'evolució fins als nostres dies, en tot el que seria agarrar aquestes estructures. El que és el cocó, que seria l'estructura bàsica en què ells agarraran un forat natural de la pedra i aquesta el recobriran en pedres o que sigui perquè s'acumuli l'aigua i així no hi ha una evaporació i puguen tindre aigua, com agarrar després fer totes aquestes, els cossis que ja són excavacions que estan fetes dins d'una balma, dins d'un abric, on recullen l'aigua i que una vegada aquesta balma, moltes vegades, i això ho trobem per exemple a l'abric número 8 on estan les pintures rupestres de Ulldecona, un dels abrics que n'hi ha 9 allí dins, trobem tota una bassa en què quan s'obre així hi ha unes canalitzacions que ho porten a una altra bassa perquè no es desaprofiti l'aigua. Estos dies de la ploguda funcionava tot perfectament. Em pots donar fe. Sí, no, és a dir, és una de les coses que normalment quan hi ha unes plogudes així munto a revisar i vaig fent vídeos com va baixant, encara en l'actualitat va estar baixant i segueix el comportament que van estar fets. Canviem de tema, deixem a banda la prehistòria i la Serra de Godall i tu també formes part del Centre d'Estudis d'Ulldecona. Sí. Allí també, expliquem una miqueta, perquè sembla que últimament estem una miqueta que falta reactivar o donar a conèixer o donar llum al treball que s'està fent, perquè a vegades el problema que tenim aquí a les nostres comarques és que es treballa molt, però no ho expliquem o no surt a la llum o queda així una mica com a mig tancat. Sí. Jo a finals del 2018, ja va ser el 2019, me van ratificar com a president del Centre d'Estudis. Durant tot aquest any vam crear o vam pretendre crear altra vegada reforçar el que era l'activitat del Centre d'Estudis, que no ha parat. És a dir, nosaltres seguim treballant, és a dir, hem treballat juntament en tots els centres d'estudis de totes les comarques properes d'aquí, de totes les poblacions d'aquí, no comarques, sinó en el que són terres de cruïlla.
però el que és la part més activa que nosaltres portem, la part més visual, que és el que és la revista, que és el que em costa més a l'hora de poder fer. Sí, raïls. És a dir, esta s'havia parat perquè hi havia una manca d'aportació de lo que eren treballs per poder omplir el que seria l'apartat. En aquest cas, en el que és l'apartat de la revista, estem plantejant, estem treballant sobre una nova web, on allí en aquesta web, per mig del número de soci, podràs entrar en un password, podràs descarregar-te totes les revistes raïls que ja estan publicades, que ara ja estan a RACó i, per exemple, ja te les pots descarregar, totes les que estan publicades, però és que a la vegada, a compte d'agarrar i fer una revista tancada, que està maquetada en tantes paraules i tal, moltes vegades hi ha articles, que aquests articles moltes vegades no ens han arribat a nosaltres, que són d'un foli, de mig foli, perquè són comunicacions d'una notícia de que s'ha trobat i que no donen més esplai. O bé n'hi ha uns que són més llargs. Per tant, donar cabuda a aquests articles i fer-los d'una manera en què es poguessin penjar digitalment i que la gent pugui accedir a aquests articles i d'esta manera fer una revista, també encaminar-ho també de fer una revista digital. D'esta manera, cada un podrà triar el que és el seu àmbit, si a algú li agrada més la prehistòria, si li agrada més el que és la història moderna, si li agrada més la natura, el que sigui, poder agarrar, anar estirant el que són tots aquests articles i cada un muntant-se el que és el seu àmbit d'estudi. No ens tanquem a seguir publicant el que és la revista en paper, i ara el que estem fent i estem treballant, i tenim ja l'aportació de nous articles, i estem treballant en tot això i posar-ho en marxa. L'any de la pandèmia teníem molts de projectes, com per exemple se tenien que fer exposicions sobre la Guerra Civil, se tenien que fer exposicions sobre altres coses, i no hem pogut. Però el material el tenim allà. Sí, no, hi estem treballant. És qüestió que ara tan es pugui tornar a reactivar i que realment la gent pugui... I damunt estem treballant que a veure si ho acabem de quadrar i ara de cara a l'any que ve, de que donarem una vegada un dia al mes, que els membres del que són la Junta estarem a la casa que tenim cedida per Ecumene, de Domingo Solà, que no tenim tota la seu. Nosaltres estarem allí perquè puguen consultar la nostra biblioteca, perquè nosaltres tenim una biblioteca i si hi ha algú que vulgui parlar amb nosaltres d'algunes coses, de projectes, el que sigui, i qui vulgui visitar el que és la casa, llavors en aquell moment podrà agarrar i visitar el que és aquesta casa, que és una casa pairal de principis de pagès de finals del XIX, segle XX, on conservem tota la cuina, la comuna, amb tots els mobles i paraments, com era. Llavors també és una curiositat a veure. Molt bé, Paco, el que hem de fer és des d'aquí dir a la gent que s'animen a continuar en aquest treball, en investigar, en preocupar-se per les nostres, diguem-li, les nostres raïls, que és en definitiva d'on venim, perquè la riquesa que tenim, igual aquí al sud de Catalunya, com a les Terres de Cruïlla, com tu molt bé dius, és brutal. És brutal i que, en definitiva, tu pots anar des de l'ermita fins a arribar a la Vall Torta i vas trobant diferents vestigis. Si vols fer un recorregut íber, des d'Ulldecona, passant pel Canà, venint per Vinaròs, anant cap a Benicarló. O sigui, si entrem a l'època medieval, el castell d'Ulldecona, el de Penyíscola, el d'Alcalà, el de Santa Madrena, o sigui, tenim una riquesa brutal, fantàstica, i que potser el que falta és que ens ho creguéssim i que administracions ajuden a que això tiri per amunt. Seria potenciar-ho i que no és només el que és el patrimoni, com si diguéssim, històric, és a dir, que tenim un patrimoni natural molt important. Estem en una zona, és a dir, si parlem de la zona d'aquí del Maestrat, tenim dos parcs naturals, tenim els ports i el que és l'Irta. I el que és a la part catalana tenim el Delta de l'Ebre i tenim els ports. Si ho ajuntem tot, és a dir, realment estem en una zona on el que és el patrimoni natural i el que és el patrimoni històric és el nucli més important que tenim. Paco Lavega, Escultur, Serveis, Cultura i Turisme, moltes gràcies per haver vingut aquí a la nostra gent en directe a parlar una miqueta d'aquests fets, d'aquesta prehistòria i tota aquesta riquesa que tenim, moltes vegades oblidada o no prou difosa. Paco, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres.